benvingut a Castellcir. És un lloc preciós, ara ho veureu, i hem vingut per conèixer una activitat brutal. Us agradarà moltíssim i molta gent no la coneix, que és colònies, campaments, de nens amb gossos sense pares. Veniu que ho veureu tot, aquí a Castellcir. Hola, Mario, què tal? Escolta, què és el Dog Camp? Bé, el Dog Camp són uns campaments de nens amb els seus gossos on aprenen la importància que és tenir un gos, els valors i, sobretot, els hi ensenyem diferents tallers a saber què... Tractar amb els gossos i tot això? Correcte. Però, perdona, això és sense pares? Sense pares. Venen. Perfecte. Nens amb els seus gossos i convivim 24 hores al dia. Durant una setmana? Durant una setmana. Déu-n'hi-do. I de quines edats poden venir aquí? Bé, hi ha dos campaments, els juniors que venen a ser de 7 a 13 anys i els teens, que diguéssim són dels 13 cap als 17 anys. Podem veure alguna coseta que fan? Sí, i tant. Vinga, anem. Vinga. Bé, Vivian, i ara què és el que anem a fer? Bé, ara anem a posar en pràctica el taller d'olfacte. Els hi hem fet una explicació de la importància que té que el gos desenvolupi el seu olfacte i anem a fer un joc amb unes ampolles, que és un joc que podem fer a casa a través d'un cordí i foradar les ampolles i que el gos jugui i així deixa caure els premis. L'has d'animar, t'has d'ajupir. Li pots ensenyar, ja, potser pels petits està una mica amunt, però ella, si li dona l'ampolla, caurà. Flora, estau, Flora. Claus, ensenya-li, mira. Claus, estau. Hola, no. També unes alfombres, unes catifes olfactives amb el qual el gos té que buscar el premi que està amagat entre la llana. Molt bé. Martina, si no vols anar, no passa res, A la caja donde tenéis la comida, él sabe que es la hora de comer. ¿Vale? Está condicionado a ese ruido del platito o cuando abrís la tapa de no sé qué. Muchos perros están muy condicionados a cuando oyen una bolsa de plástico porque es el ruidito de las bolsas de los premios. I ara anem a preguntar-li als nens què els agrada més d'estar aquí aquesta setmana. A mi el que més m'ha agradat del Dog Camp és els moments fantàstics que passem amb els gossos, aprenem moltes coses sobre els gossos i com portar-los i és fantàstic. Jo ho recomano molt. A mi el que més m'ha agradat ha sigut l'esforç que els profes han fet per nosaltres perquè puguin millorar els gossos i les activitats que hem fet, que han sigut molt xules, les xerrades per poder aprendre. Recomanem tots nosaltres molt que els nens que els agradin els gossos puguin, que vinguin. A nosaltres, del Dog Camp, ens ha agradat tot.
però el que més destacar és vindre aquí amb el teu gos i passar-ho bé. Hem fet molts nous amics i el que ens ha agradat és que les profes ens han ajudat molt en els moments i ens hem adaptat molt ràpid al grup. A mi el que més m'ha agradat ha sigut les bicis elèctriques quan hem anat a donar uns vols per aquí al bosc i també molt la unió que hem tingut tots i que molt ràpid ens hem fet bons amics. A mi el que més m'ha agradat és quan vam anar a la hípica a fer horseball i anar amb les bicis elèctriques pel bosc i això. Vivian, i a més d'aquestes activitats, quines més feu aquí aquesta setmana que estem els nens? Bé, per exemple, una d'elles ha sigut Agility, una altra d'elles han vingut una tola, Can Ramon Torralba, també han vingut els ADFs, fem diverses, diferents tallers de conèixer els gossos. M'han dit que han vingut els Mossos, també? També, els Mossos, la unitat canina, els hi ha explicat als nanos el tema de la detecció de substàncies, com treballen amb els seus gossos, o sigui, informació s'emporten a casa. I a més s'ho passen molt bé. Molt i els pares tenen una setmana de descans, tan tranquils, Nosaltres no, però ells sí. Exacte. Escolta'm, Vivian, i si algú es vol apuntar per portar els nanos aquí, com ho té de fer? Bé, ara pot entrar a la pàgina web de C4 Turons i allà té el telèfon de contacte o bé enviant-se el mail i es posa en contacte amb nosaltres i gustosament contestarem amb tota la informació. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. M'ha agradat molt, hem estat molt, molt a gust aquí, però em mantindrà. Molt bé. Fins una altra. Adéu. Adéu, Mario. Gossos i nens, nens i gossos. Això és una experiència que viuen, ara de petits i no tan petits, meravellosa, és espectacular. Són les colònies en les que no només funciona l'educació, perquè això és molt educatiu, sinó també l'empatia. Fomenta l'empatia versus els animals i versus a les persones. I a més els pares es queden molt tranquils durant uns dies. Així que això del dog camp és una molt bona idea. Espero que us agradi i que quan si teniu fills petits, mireu i us apunteu. Val? Ens veiem al proper. Com està?